Aquesta diada de Sant Romà s'ha incorporat un nou monument a la via pública de Lloret de Mar. Ubicat a la rotonda de Sant Quirze, és una bonica silueta de la ciutat italiana de Bolsena amb motiu del desè aniversari de l'agermanament entre les dues destinacions turístiques que comparteixen devoció per Santa Cristina. Amb motiu d'aquest acte tan especial, ha vingut fins a la vila una delegació de veïns bolsanesos. Han fet un anunci prou important, retornant l'honor amb un monument a casa seva. Il prossimo appuntamento spero che sia a Bolsena, dove inaugureremo un monumento che ci ricordi Bolsena e Lloret de Mar. Convergeixen al cementiri que tenim, que és un cementiri històric espectacular, convergeix l'arribada de Lloret de Mar amb el barri de Fanals per darrere, però també, com dic, el nou desenvolupament d'aquesta zona. Per tant, creiem que era un lloc òptim doncs per poder tenir aquest skyline de Bolsena, que és espectacular. Després de descobrir l'escultura, obra de Sergi Ros, lloretencs i bolsanesos han anat aquest dissabte fins a l'Ajuntament, on l'alcalde ha signat el llibre d'honor. A més, s'han subscrit formalment els 10 anys de l'agermanament i s'han intercanviat uns quants regals. Han consistit en la reproducció en miniatura del monument, un quadre amb puntes de coixí que ha fet una escola d'allà i la reproducció d'una teranyina que l'obreria de Santa Cristina ha lliurat a la vila bolsanesa.